Bé, avui hem celebrat al nostre Ajuntament un ple ordinari llarg de més de 30 punts, però a l'hora de fer la valoració també es pot fer una mica per blocs. Els primers blocs parlaven de donar compte d'uns decrets que reestructuraven organitzativament la nostra corporació municipal arran de la mort de l'Àlex Marfull. Va entrar la segona en la llista de la FIC, que és la Maria Lidia López de Redondo, i també, per què no, arran de la sortida del regidor Jordi Borràs Margalef del grup de la CiU, voluntàriament va decidir sortir del grup municipal de Convergència i Unió i passa a ser regidor no escrit. Arran d'aquests canvis s'han produït una sèrie de canvis en la nostra corporació municipal, de tal manera que el més important que resta de tot això és que se manté el pacte PSC-FIC, començat al principi d'aquest mandat. La regidora manté les mateixes competències que tenia l'anterior regidor i la composició del nostre Ajuntament passa a ser 6 regidors i regidores en el grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, 5 al grup de Convergència i Unió, una regidora a la FIC, al grup municipal de la FIC i un regidor no escrit. Després s'ha modificat el programa de subvenció de reutilització dels llibres de text, de tal manera que enguany el primer de l'ESO, l'institut, també s'adherirà a aquest programa de reutilització de llibres amb la voluntat de que se vagi ampliant a altres cursos en successius períodes lectius. L'estudi d'aprovació, que és un altre bloc dels plecs de clàusules administratives pel procediment obert, això és important de remarcar. Normalment es feia negociat sense publicitat, o sigui, se convidaven algunes empreses a participar d'aquest concurs. Ara se vol fer per procediment obert, que tothom es pot presentar, tothom que vulgui, a aquest concurs, i són una sèrie d'actuacions, inversions que tenim previstes de realitzar properament al nostre municipi, com són la plaça del Pou, la xarxa de comunicacions al polígon industrial de les Tàpies 1, el carrer Amunt de Vandellós, el carrer Nou de Masboquera i la construcció de l'escala a l'angle sud-oest de l'hospital, de la torre. Se reconstruirà i se permetrà una visió de les estructures medievals que encara resten en peus. Després s'ha aprovat inicialment també el projecte tècnic d'il·luminació ornamental de la façana que dona a la plaça Berenguer d'Entença de l'Hospital Gòtic de l'Hospitalet de l'Infant, de tal manera que es puguin fer projeccions d'imatges, i la pavimentació dels carrers de Masriudons. I el més important potser és ratificat, hem aprovat el conveni subscrit entre l'Incasòl, l'Ajuntament de Vandellós i Hospitalet de l'Infant i Endesa Distribució, de tal manera que ara farem una junta de govern i es podran concedir finalment llicències per a la ubicació d'empreses que venen a instal·lar-se al nostre municipi, invertir, crear ocupació. Ha costat moltíssim, però finalment, tras moltes negociacions, hem aconseguit donar subministrament elèctric a aquests polígons, tant a les Tàpies 2 com a la Porrassa, a la vessant comercial, i es podrà començar des d'avui mateix a donar llicències. Aquesta tarda es fa la signatura oficial d'aquest conveni i estem molt contents perquè pensem que dinamitzarà tot el sector comercial i donarà ocupació, que és molt important en els dies que estem patint. I fonamentalment és això el que volíem destacar des del nostre grup de tots els punts que hem parlat en aquest ple. Gràcies.